Bé, bona tarda a tothom i benvinguts en aquesta sisena edició de l'Escola de Governs Locals de l'Associació Catalana de Municipis. Una salutació especial, vicepresident Caparrós, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vilaseca, que avui ens acompanya i en el qual ara mateix li passaré la paraula, però també als membres del comitè executiu, al director de la FAE i responsable de formació de la casa, a tots els alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores i persones que avui ens acompanyeu. Benvinguts en aquesta escola d'estiu. També un agraïment especial, si em permeteu, per totes les persones que ens acompanyen, els membres de la casa, doncs, que avui i demà doncs, estaran al servei d'aquesta escola, que la vivim d'una manera molt, molt, molt pròpia i amb molta il·lusió perquè recuperem la presencialitat. I ja sense més, li volia demanar al senyor Xavier Ferriol, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vilaseca, que estem a casa seva, que ens adreci unes paraules. Moltes gràcies, direcció de l'Associació Catalana de Municipis, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores i membres de l'associació i participants. En primer lloc, donar-vos la benvinguda en nom de l'alcalde. L'alcalde Pere Segura no pot estar avui present aquí per obligacions prèvies que tenia contragudes, com que segur que hagués estat aquí i en tot cas demà d'alguna manera participarà, però aquesta tarda no és possible i per tant em correspon representar-lo. Ho faig amb molt de gust i el primer doncs, és donar-vos la benvinguda i desitjar que tingueu en aquestes hores d'estada en el nostre municipi el major profit possible de les sessions d'aquesta escola. Què es pot dir a un col·lectiu com vosaltres de persones, alguns molt experimentats, altres més novells en l'àmbit municipal? Tocaria aquell tòpic no? De dir oh, és l'administració més propera als ciutadans. És cert, és un tòpic la veritat, i a la vegada és una certesa, però preferiria utilitzar dos minuts per fer una altra reflexió. La faig des d'una experiència llarga, personal, com a regidor, durant molts anys a l'Ajuntament de Vilaseca. He tingut aquesta sort de ser-hi molts anys i des d'aquesta experiència puc dir que sense cap dubte que les persones com vosaltres que fan o estan disposats a fer un pas al davant per gestionar afers col·lectius són persones generoses. Persones generoses i disposades a sacrificar moltes coses en profit del col·lectiu. Independentment de que en algun cas puguem assenyalar casos de mals comportaments, la immensa, immensa majoria de les persones que participen dels governs o de les oposicions locals són persones honorables, dedicades amb molta intensitat al bé comú. I això és d'agrair. I és convenient dir-ho perquè en el món que vivim és com una moda, no? Això de dedicar-se a la política està molt mal vist. Aquest punt de vista és un suïcidi social. És un suïcidi social, col·lectiu. Les persones que fan el pas endavant per ocupar-se dels temes col·lectius, com vosaltres feu o fareu, són persones generoses amb el seu temps, amb la dedicació, amb els seus esforços i inclús amb els seus interessos materials. I s'han d'agrair. I des d'aquest punt de vista, ho vull reiterar, ja ho dic, i no ho dic per dir-ho, ho dic des d'una experiència llarga. Estic a punt d'aprovar el 28è pressupost municipal consecutiu i últim. I ja ho puc dir, tranquil·lament. De manera que enhorabona a tots per la vostra implicació, els millors desitjos d'entrada, evidentment, de cara a aquesta jornada, però després també de cara al repte d'aquí 8 mesos, espero que aconseguim els millors resultats possibles. En qualsevol cas, fem la millor feina possible i continuem amb aquesta oferta de generositat cap a la societat que significa fer el pas de posar-se davant d'una candidatura municipal. Doncs moltes gràcies per ser aquí, molta sort i molt encert. Gràcies. Gràcies. Gràcies a Xavier Ferriol, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vilaseca, per les paraules de benvinguda, també en nom de l'alcalde. Si em permeteu unes paraules com a inauguració d'aquesta escola, voldria recordar amb una pedagoga i escritora que deia que la formació és un procés que no acaba mai. Jo estic absolutament d'acord
I per tant, una mica des de la casa, és amb aquest esperit doncs, que reprenem la sisena edició d'aquesta Escola de Governs Locals, que després d'una interrupció de 2 anys per la pandèmia, finalment podem tornar a compartir aquest cara a cara i, per tant, a compartir aquesta formació que, amb aquest valor afegit que ens permet la presencialitat. No? Sobretot perquè creiem doncs, que aquesta formació constant, aquest procés que no acaba mai, justament doncs, en l'àmbit de la política i en l'àmbit municipal, és més important que mai. Tots som conscients, a més, i en aquest sentit, per això aquesta aposta per la presencialitat, que el municipalisme és xarxa, no? I que ens cal teixir xarxa i teixir complicitats per ser encara més forts. I és, en definitiva, el valor del pluralisme i de treballar en allò que ens uneix, no? Per tant, la força del municipalisme, que podem dir que és un valor identitari del nostre país, de Catalunya, però també és un gran indicador de la salut democràtica del nostre país. I reprenem ara, després de la Diada Nacional del nostre país, quan s'activa, quan nosaltres creiem que s'activa ja el pols polític, després d'aquestes diades i després d'algunes festes majors i després ja tenir aquest contacte més directe doncs, amb els ciutadans, reprenem el curs polític amb aquesta Escola de Governs Local. I amb un lema que creiem que és un lema molt adient, no? A punt per les municipals. Des de l'ACM volem posar de manifest un cop més que estem al vostre servei, que estem aquí per ajudar-vos com a electes, sobretot en aquest període que ara mateix apuntava el tinent d'alcalde, tan especial, que és el de final de mandat i quasi inici de mandat, no? Perquè és un moment on hem de fer aquesta definició de reptes, de polítiques, és un moment on es projecten les respostes a les expectatives i també a les demandes ciutadanes davant d'unes eleccions municipals que, com sempre, són importants, però enguany se diuen en un context molt i molt especial. Per tant, des de la Fundació Aula Estudis Electes, aquí davant tenim en Cesc Iglesias, el seu director, des de l'ACM i en clau preelectoral, hem posat a disposició dels electes, de tots vosaltres, un catàleg de 37 cursos que representen més de 100 hores lectives de formació per arribar a més de 1.000 electes durant aquest any 2022. A partir del 2023, a l'inici ja, al gener, doncs generarem nous cursos, noves accions formatives, per exemple, de gener a Setmana Santa, hi haurà ocasió, per exemple, de formar-nos en un àmbit tan important com és l'àmbit de la negociació i en el foment de les coalicions preelectorals, postelectorals, o en l'àmbit de la comunicació, o en l'àmbit de les xarxes socials vinculada a la comunicació, o l'estratègia narrativa, o el protocol i les relacions institucionals. Per tant, hem estat recollint tots aquells elements, totes aquelles demandes que ens heu fet durant aquests anys per poder-les traduir en formació per a aquestes preelectorals que en diem nosaltres. Però també alhora estem treballant perquè el 23 sigui un any fecund també pels nous electes, no? Amb l'actualització de nous volums, sabeu i coneixeu perfectament la col·lecció Soc regidor i ara què? Ara incorporem nous volums d'aquesta col·lecció, incorporem el volum Soc regidor de Cultura i ara què? Soc regidor, regidora, quan dic regidor, regidor, regidora d'Igualtat i ara què? Regidor, regidora de Joventut i ara què? Que estem preparant i per tant anem ampliant aquesta col·lecció, que és una col·lecció doncs, que dona molta resposta a totes les necessitats i a totes les preguntes que hi ha. També tots vosaltres, tots els alcaldes i regidors, haureu rebut en el vostre consistori un exemplar d'una publicació que condensa el coneixement jurídic polític dels governs locals. Hem fet una nova edició revisada i actualitzada del règim jurídic dels governs locals de Catalunya que vam editar a cavall de l'any passat i una mica emmarcat en aquests 40 anys de naixement d'aquesta entitat de l'ACM. Però us voldria fer una pinzellada molt ràpidament de les noves accions formatives, les més rellevants que posarem en marxa doncs, properament. Primer,
hem elaborat i ja hem licitat i ja tenim en marxa un postgrau en comptabilitat, control intern i auditoria pública. El que volem és poder donar eines, formar i millorar per una banda doncs, la qualificació dels interventors, dels tresorers, dels secretaris interventors, però també a tots aquells caps d'àrea de gestió econòmica i pressupostària de les entitats locals. Sabem que hi ha necessitat, ens ho heu traslladat i és en aquest sentit que hem fet aquest postgrau que inaugurem aquest dimecres vinent, en el qual ja s'han inscrit 63 persones, és un postgrau que té 30 places, per tant ja estem pensant en una segona edició per donar resposta a tota aquesta gent que s'ha apuntat. Per altra banda, també estem fent un programa de formació directiva de col·laboració públic-privada, en aquest moment el tenim en licitació, i el que volem d'alguna manera és acostar als electes, però també als tècnics, als directius del món local, un àmbit que creiem que és d'innovació clau per tal que les administracions puguin augmentar encara més la capacitat de resposta a les noves demandes dels municipis. Precisament demà dissabte tindrem entre els ponents en Marc Esteve, que a més parlarem també de com impulsar grans projectes mitjançant la col·laboració públic-privada en el món local. Per tant, amb aquesta voluntat doncs, de mostrar-nos al vostre costat, d'escoltar 360 graus, d'interpretar allò que ens diem, és el perquè treballem perquè el món local vagi guanyant força i capacitat en la governança dels afers públics del nostre país. Recentment hem posat en marxa els tallers legislatius, vam treballar la llei de contractes al sector públic, tan demandada també a nivell municipal. Vam treballar la setmana passada, vam tenir un taller en el qual vam parlar de la llei de governs locals i finances locals, la llei que ens ha de marcar qui fa què i com es paga. Per tant, la necessitat de posar sobre la taula un finançament just per les competències que són claus pels ciutadans, per tant, finançament pels consells comarcals, finançament clau també pels ajuntaments. I també estem posant en marxa un altre taller legislatiu que creiem que és molt necessari, en qual anomenem l'Estatut de l'Electe. No? Creiem que aquest Estatut de l'Electe, que posarem en marxa, farem la jornada legislativa el 15 de novembre, serà clau sobretot per eixamplar el marc de responsabilitats, de drets, però també de llibertats dels electes del món local amb una justa reivindicació a l'hora de conciliar, a l'hora de parlar de retribucions, a l'hora de parlar del retorn a la vida professional, de la seguretat jurídica davant les responsabilitats que assumiu els electes locals, etc. etc. Per tant, tindrem ocasió de treballar-ho conjuntament, però creiem també que hi dona un plus més en aquesta necessària regeneració i prestigi de la política. I ja explicar-vos ràpidament el programa d'aquesta Escola de Governs Locals, que com us deia hem fet amb molta il·lusió tot l'equip de formació i en el qual està involucrat tota la casa i que inaugurem ara, en el qual parlarem de coses molt rellevants. No? I ho farem de la mà dels millors professionals, dels millors experts d'aquestes matèries del país, perquè aquesta Escola de Governs Locals està pensada per l'acció, però també està pensada per la reflexió i sobretot pel compartir entre tots nosaltres reflexions i experiències. Per tant, avui parlarem de comportament electoral i ho farem amb Jordi Muñoz, ell és director del CEO, és un dels millors experts en demoscòpia del nostre país. Veurem si hi ha claus o patrons de conducta de com es comporten els catalans a l'hora de votar en unes eleccions municipals. Veurem si seran diferents aquestes eleccions municipals que se celebraran l'any 23. Parlarem també de mites i realitats del comportament electoral en unes eleccions municipals a Catalunya. Després us presentarem en exclusiva un estudi inèdit encarregat per l'ACM sobre expectatives i demandes ciutadanes en relació a les eleccions municipals del 23. Hem de recordar que aquest mandat ha estat un mandat
absolutament atípic que hem tingut que viure, i vosaltres heu viscut en primera mà doncs, una pandèmia que no estava en cap moment doncs, ni pensada en cap dels pitjors escenaris que podíem tenir doncs, des del món de la política i especialment des del món local. Per tant, Jordi Sauret ens farà arribar, doncs, que és qui ha elaborat aquest estudi, ens explicarà una miqueta doncs, quines polítiques són més importants, quina és la valoració que ha fet la ciutadania de la gestió municipal, etc, etc. També tindrem l'oportunitat, i us convido a tots vosaltres a participar i de fer tallers preelectorals, sobretot per reflexionar sobre aquelles respostes que mereix la ciutadania, tant en l'ordre d'allò més urgent per encarar el final del mandat, com també per aquells temes doncs, que serà bons de plantejar i enfocar a partir de nous projectes, de noves polítiques en els programes electorals. Demà dissabte també tenim un programa que considerem que és molt atractiu, no? En què comptarem amb una de les ments també més brillants del país a l'hora de parlar de sentit comú, a l'hora de parlar d'innovació, a l'hora de parlar també dels reptes estratègics en les organitzacions i de les administracions públiques. És una sessió que és molt inspiradora a càrrec de Xavier Marcet, que jo crec que a primera hora ens activarà a tots i ens encararà amb ganes més doncs, d'agafar aquestes sessions i de donar-ho tot per la gent a la qual servim. No? I després comptarem amb dues sessions compactades de 30 minuts, en diem TED Talk nosaltres, que són molt nutritives per la formació i l'aprenentatge d'aquest ofici que tots coneixeu perfectament. No? Una, com us he comentat, serà el Marc Esteve, que és professor de la Universitat Ramon Llull, de la UCL de Londres, és director d'ESADE, de la part de governança pública, que és sobre com impulsar aquells projectes des de la cooperació públic-privada local. I després tindrem una altra sessió a càrrec, si em permeteu, jo ho dic amb tot el carinyo del món, d'un animal polític. Jo he compartit Parlament amb ell, he compartit doncs, altres tribunes, una persona que coneix molts ressorts de la política del país, que ha estat conseller, que va ser un alcalde també d'èxit i que ens parlarà d'elements claus a l'hora d'abordar la transformació d'un municipi. No? I ell ho va abordar i ho va fer amb una capital catalana, amb la capital de Girona, per tant em refereixo a Quim Nadal. I acabarem l'escola de governs locals amb una taula de periodistes que crec que podran prendre el pols a l'opinió pública de l'entorn de les eleccions municipals. Jo crec que intentaran respondre allò tan difícil que qualsevol anècdota, qualsevol analista, qualsevol cap de campanya, consultor o politòleg ho intenta fer a cada contesa electoral, de què aniran les eleccions municipals del 23, o sigui, què aniran a votar els nostres conciutadans. Hi haurà consens? Hi haurà debat? Doncs bé, demà ho sabrem, demà després d'aquesta taula redona segurament molts d'aquests interrogants els podrem resoldre. Per tant, jo us volia donar les gràcies per inscriure-us en aquesta escola de governs locals. Acabo amb dues cites que per mi m'agraden molt, una que deia Nelson Mandela, que deia que la formació i l'educació és l'arma més poderosa que es pot utilitzar per canviar el món. Però alhora sabem que qui canvia el món són les persones. I en aquest sentit, els electes, la gent que esteu cada dia al servei dels ciutadans, la gent que estem cada dia al peu del canó, aquests, amb les accions del cada dia, amb l'escolta activa, són els que realment acaben canviant el món. Per tant, gràcies per participar en aquest governs locals. Gràcies, Antubi, per participar i per la confiança que dipositeu en l'ACM. Us desitgem que realment hi participeu i gaudiu i disfruteu molt, perquè també a vegades es necessiten aquests espais de gaudir i de poder sortir una mica de tota aquesta voràgine electoral. I ara, sense més, us presentaria doncs, el ponent que tindrem a continuació, que és el senyor Jordi Muñoz. Ell farà la sessió inaugural, el comportament electoral a Catalunya en algunes municipals, mites i realitats.
tot i que segurament tots el coneixeu. Ell és politòleg valencià, director amb doctor en Ciències Polítiques i Socials per la Universitat Pompeu Fabra. Des del 2014 és professor de Ciències Polítiques també a la Universitat de Barcelona. Ha realitzat estades de recerca fora del nostre país i de l'Estat i per tant té una gran trajectòria i currículum internacional. És expert en enquestes, en demoscòpia, en tractament de dades i és el director del Centre d'Estudis d'Opinió des de l'any 2021 i a més té una gran capacitat pedagògica i si no m'equivoco doncs també té una pluma fàcil que podem llegir en el diari Ara. Per tant, si els sembla, amb tots vostès, senyor Jordi Muñoz, gràcies. Se'm sent bé? Sí. Bé, doncs, moltes gràcies a l'ACM i per convidar-me a participar aquí i moltes gràcies a tothom per escoltar-me una estona. L'encàrrec que em va fer el Cesc Iglesias era donar una panoràmica general sobre el que sabem del comportament electoral a les eleccions municipals i em van proposar aquest títol sobre el comportament electoral a Catalunya en unes municipals, mites i realitats. Aquí ja us avanço que no vinc a descobrir l'aigua calenta, a descobrir-vos l'aigua calenta ni la mar Mediterrània, però sí que vinc a intentar posar dades i una miqueta de ciència a intuïcions que segur que tots i totes tenim, que de vegades va bé per ordenar les idees i veure fins a quin punt allò que moltes vegades comentem de manera informal s'aguanta o no amb les dades que tenim. No? Per tant, sense més, estructuraré la meva intervenció al voltant de tres preguntes. La primera pregunta té a veure amb l'estima dels ciutadans cap als ajuntaments, cap a les institucions municipals. ¿Vale? N'hi ha la idea, el tòpic, si voleu dir-ho així, com deia abans també el tinent d'alcalde, que els ajuntaments són l'institució més propera als ciutadans. Ens preguntem si aquesta proximitat també implica carinyo, diguéssim, si també són la institució més estimada pels ciutadans o no, fins a quin punt, per què, quins més i quins menys, etcètera, etcètera. La segona pregunta, ja entrant una miqueta en matèria electoral, té a veure amb com es tradueix aquesta estima o aquesta proximitat, si més no, en la percepció de la ciutadania sobre les eleccions municipals com a tals, sobre la importància que tenen les eleccions municipals i sobre el seu comportament, també sobre el fet d'anar o no anar a votar, ¿vale?, a les eleccions municipals. I finalment, entrarem una miqueta més, no només en la participació o en la percepció d'importància de les eleccions, sinó en com és el comportament i com de diferent o no diferent és el comportament, fins a quin punt les dinàmiques nacionals condicionen la política municipal o no, en quins municipis més, en quins municipis menys, etcètera, etcètera. Vale? Intentarem donar algunes dades. No són preguntes, nosaltres tendim a intentar buscar les respostes sempre amb les dades. Moltes coses les intuïm, les podem saber a partir de l'experiència, del coneixement, però a l'hora d'aterrar les respostes amb les dades no sempre és fàcil de trobar la manera de respondre a aquestes preguntes. I preparant-me aquesta intervenció, he vist, per exemple, molts treballs, després ho comentaré una miqueta més, no? Però molts treballs acadèmics de gent que, per exemple, intentava respondre la pregunta en les eleccions municipals, pesa més la persona o el partit? Que és una pregunta que tots segur que us haureu fet alguna vegada i és un tema de conversa habitual quan parlem de política municipal. No és que la gent vota aquest alcalde per l'alcalde més enllà del partit o aquesta alcaldessa o no, o el partit realment condiciona i arrossega el vot. Això, intentar sistematitzar-ho i donar una resposta científica, si voleu, amb dades, és més difícil del que sembla, perquè moltes vegades sabeu, per exemple, que la valoració dels candidats o les candidates està molt condicionada per les ulleres ideològiques amb les que ens ho mirem, no? I com a ciutadans ens agraden més els candidats que ens són més propers, també, ideològicament, igual que ens agraden més els jugadors de futbol que vesteixen la samarreta de l'equip que ens agrada més, encara que sigui la mateixa persona, no?
Jo, això, quan ho intento explicar als alumnes, moltes vegades poso l'exemple de Luis Enrique, quan era jugador del Madrid i després va passar a ser jugador del Barça fa molts anys ja, no? I la percepció social que teníem d'aquell jugador, la gent que som seguidors del Barça, va canviar radicalment d'un dia a l'altre, només perquè va canviar la samarreta, però la persona era la mateixa i el jugador era el mateix, no? En política moltes vegades passa això i això fa més difícil respondre de manera contundent a preguntes d'aquest estil, que són les que voldríem tindre resposta, no? En tot cas, comencem pel començament amb aquesta qüestió de l'estima que té la ciutadania o la confiança que té la ciutadania en els ajuntaments. ¿Vale? Els ajuntaments són la institució, tenen dues característiques, no? Tret de les entitats municipals descentralitzades, els ajuntaments són la institució territorialment més petita que tenen els ciutadans per sobre i també la més propera, la que està a baix, diguem, en l'escala de l'estructura de govern multinivell, podem dir-ho així, no? És el primer nivell de l'estructura de govern sobre la qual que la ciutadania té com a referència, no? I això, per tant, són dues característiques, la mida i la proximitat, no? O la posició relativa respecte a altres institucions. Què ens diu la teoria sobre això? La teoria, de fet, això és una pregunta que en un cert sentit es pot remuntar a l'antiga Grècia. Els grecs discutien sobre quina era la mida ideal de la polis, no? Encara avui discutim sobre quina és la mida ideal dels municipis i si els hem de fusionar o no, si són massa petits, massa grans. I els grecs, quan ho discutien, des d'Aristòtil es discuteix sobre quina és la mida ideal de la comunitat política, no? Quan es discutia pensant en dues dimensions. Una és els processos de presa de decisions i l'altra és la execució de polítiques. ¿Vale? Les institucions, d'alguna manera, en una democràcia reben l'opinió dels ciutadans a través del vot, fonamentalment, però també a través d'altres mecanismes, i la transformen, o representa que l'han de transformar, en polítiques. ¿Vale? I per tant, hi ha un procés d'entrada de les opinions i les preferències i les urgències i les prioritats, etcètera, etcètera. La institució les processa i també, com pot, les converteix en polítiques públiques per a donar resposta a aquestes necessitats o a aquestes demandes. Els ajuntaments estan molt ben posicionats en la primera part d'aquesta història, perquè la proximitat i la mida ajuden a que el procés d'entrada, l'escolta a la ciutadania, el rebre el feedback de quines són les preferències de la ciutadania, què vol la ciutadania, com reacciona la ciutadania a les decisions que pren un ajuntament, tot això és molt més directe que en altres institucions. I, per tant, vosaltres ho sabeu infinitament millor que jo, no? Els alcaldes i alcaldesses o regidors i regidores tenen molta més facilitat per prendre el pols de la ciutadania de manera directa. La gent que es dedica als càrrecs electes que estan en nivells superiors ho han de fer a través nostre de les enquestes que fem o a través d'intermediaris moltes vegades, no? I per tant, els ajuntaments estan en millor posició perquè el procés d'entrada i d'influència ciutadana també i participació ciutadana en la presa de decisions sigui òptim. ¿Vale? I això és una cosa que ens fa esperar que la ciutadania confiï més en les institucions, perquè sabem que fins a quin punt la gent se sent escoltada, se sent representada, sent que les seues demandes són ateses, etcètera, etcètera, té molta importància per a la confiança en les institucions polítiques. ¿Vale? Això posiciona bé els ajuntaments. L'altra part de l'equació, que és la producció de polítiques públiques, aquí en podríem parlar més, no? Perquè de vegades els ajuntaments poden tindre problemes de dimensió o de mida i poden tindre més dificultats en donar resposta. És a dir, n'hi ha molta facilitat per a entendre, per a escoltar, per a saber què demana la ciutadania, donar resposta amb els límits institucionals, competencials, pressupostaris, etcètera, etcètera, pot ser més complicat, especialment en municipis petits, tret de que el sistema estigui ben dissenyat per a diguem, especialitzar cada administració en allò que pot fer millor en funció de la seva escala o de la seva mida, no? Per tant, aquí n'hi ha una certa ambigüitat, diguéssim. Si per la via d'entrada la posició de l'Ajuntament és la millor, per la via de sortida, bueno, és més ambigu. Tot i així,
les dades que ens diuen. Si mirem, comencem per la foto gran i anem a veure Europa. Això és d'un estudi que vaig fer el 2017 i són dades de l'Eurobaròmetre per a tots els països d'Europa. Cada punt és un país, com veieu els noms, no sé si ho veieu bé els que esteu al darrere, en l'eix vertical tenim la confiança en les institucions locals i regionals. En aquell estudi les posaven juntes en la mateixa pregunta i en l'eix horitzontal la confiança en els parlaments estatals dels diferents estats d'Europa. Si estiguessin els punts en la línia aquesta, voldria dir que el nivell de confiança és el mateix en els dos nivells institucionals. Els punts que estan per sobre de la línia vol dir que la ciutadania confia més en les institucions locals i regionals que no pas en les estatals, i els punts que estan per sota vol dir que la confiança en les institucions estatals és més gran que en les institucions locals i regionals. Com es veu clarament en aquest mapa, gairebé tots els punts estan per sobre de la línia dels 45 graus. Això vol dir que gairebé tots els punts, en gairebé tots els països d'Europa, amb l'excepció de Suècia, Turquia i Montenegro, i Sèrbia, que cau just en la línia, en tota la resta de països d'Europa, la confiança ciutadana en les institucions locals és més gran que i regionals és més gran que en les institucions estatals. No? Això ens dona un indicador de com aquesta proximitat sembla que sí que es reflexa en més carinyo o més estima per part de la ciutadania a nivell macro, a nivell europeu. És així a casa nostra? Doncs sembla que també, amb la sèrie d'enquestes que tenim al Centre d'Estudis d'Opinió, nosaltres preguntem de tant en tant, normalment una vegada a l'any, alguns anys dues vegades, per la confiança en moltes institucions diferents. No? Aquí us ensenyo la confiança en els ajuntaments, en el govern de la Generalitat, en la Unió Europea i en el govern espanyol. ¿Vale? Com veieu, el govern espanyol és la institució que se situa per sota amb un nivell de confiança més baix, especialment fins al 2018, després amb el canvi de govern la cosa s'ha normalitzat, diguéssim, perquè els partits que ocupen el govern tenen més votants a Catalunya dels que tenien quan era el PP el que governava. Però fixeu-vos com la línia negra, que és el que ens interessa avui, que són els ajuntaments, és sempre la institució que té un nivell que suscita un nivell de confiança més alt, ¿vale? Sistemàticament en tota la sèrie. I això, més enllà de les oscil·lacions polítiques, funciona així. ¿Vale? Per tant, sembla que el que passa a Europa també passa al nostre país. Els ajuntaments són la institució en la qual la ciutadania diposita més confiança. Això és especialment cert on? Als municipis més petits. ¿Vale? Pot ser perquè estan especialment ben posicionats a nivell de mida i de capacitat d'escolta a la ciutadania. La distància respecte al govern de la Generalitat o a la Unió Europea és molt més gran en els municipis més petits. ¿Vale? Aquí tenim els municipis de menys de 2.000 habitants, entre 2.000 i 10.000, 10.000 i 50.000, 50.150 i així successivament. No? Per tant, els ajuntaments sí són la institució més estimada per la ciutadania, són la institució en la que la ciutadania confia més, especialment els més petits. Com es tradueix això quan venen eleccions municipals? No? Com es tradueix aquesta confiança o aquesta sensació de proximitat quan els ciutadans i les ciutadanes són cridats a les urnes? Què passa quan hi ha eleccions municipals? La primera cosa que veiem amb les dades del Centre d'Estudis d'Opinió és que, i això és una certa paradoxa, si voleu, respecte al que explicava fins ara, és que quan preguntem a la gent quines eleccions són les més importants des del seu punt de vista, aquí els ajuntaments i les eleccions municipals passen d'estar dalt com estaven abans a estar aquí sota. ¿Vale? Tenen per sota les eleccions europees, les eleccions al Parlament Europeu, però estan a molta distància de les eleccions al Parlament de Catalunya i de les eleccions generals en percepció ciutadana d'importància. ¿Vale? Els ciutadans i les ciutadanes confien molt en els ajuntaments, se'ls senten propers, però les eleccions municipals són percebudes com a sistemàticament menys importants que les eleccions de nivells superiors. ¿Vale? Això es tradueix, bueno, això una altra vegada és especialment cert
en aquest cas en els municipis més grans. En els municipis petits la percepció d'importància segueix sent més baixa que en les eleccions al Parlament, però és més alta que en els municipis més grans. ¿Vale? Aquí es barregen diverses coses. La composició socioelectoral dels municipis petits és diferent a la dels municipis grans, però més enllà d'això sembla que la mida de municipi sí que té un efecte en això, també en la percepció d'importància. En tot cas, aquesta percepció d'importància no deixa de ser una pregunta que nosaltres posem a l'enquesta, que s'ha de veure quina transcendència té. Doncs sembla que sí que en té, perquè es veu reflexada en la participació. ¿Vale? Aquesta percepció d'importància està molt vinculada a la participació efectiva en les eleccions i l'ordre és bastant semblant al que veiem abans. Hi ha les eleccions generals, que històricament han sigut les eleccions de més gran participació a Catalunya, les eleccions al Parlament, aquesta gràfica comença en l'any 77, i per tant tenim tot el període democràtic aquí. Les eleccions generals històricament han sigut les de més gran participació, les eleccions al Parlament hi anaven al darrere i a un nivell molt semblant a les eleccions locals en l'últim cicle polític des de l'any 2012 i sobretot en els anys de vida política més intensa amb el procés a Catalunya. Les eleccions al Parlament van ser eleccions de moltíssima participació, passant per sobre les generals, i les eleccions municipals han quedat per sota. No sabem com es concretarà això en la primavera que ve, perquè van passar, en el cas de les eleccions al Parlament, de les eleccions de màxima participació en tota la història a les de la mínima participació, no? Entre el 2017 i el 21. Però en tot cas, sembla que es confirma aquesta paradoxa, no? Aquesta certa paradoxa de màxima sensació de proximitat, confiança, etc., i mínima percepció d'importància de les eleccions i de participació. No mínima, perquè sempre tenim el Parlament Europeu per sota, però gairebé. Això, de nou, el patró es va repetint, ho mirem com ho mirem, no? De nou és més acusat en els municipis més grans, en els municipis més... la participació disminueix a mesura que el municipi es va fent més gran, ¿vale? Com ho feia també la percepció d'importància de les eleccions. En els municipis més petits, aquí tenim 100.000, 10.000, 100.000, en els municipis més petits la participació, cada puntet, aquesta gràfica que sembla una mica un quadre de Kandinsky, però cada puntet és un municipi, ¿vale? I està ubicat en la mida de municipi i en la participació en les darreres eleccions municipals. I és com la línia representa, diguem, la tendència que dibuixen aquests punts. I per tant, com més gran és el municipi, més baixa la participació a les eleccions municipals. La proximitat sembla que juga clarament a favor de la implicació ciutadana en les eleccions municipals. Per tant, hem vist que les eleccions municipals són eleccions que la gent percep com a menys importants i en les quals hi participa menys. Això encaixa amb el que alguns autors diuen eleccions de segon ordre. Es consideren les eleccions que no són les eleccions estatals com eleccions de segon ordre. Però encaixa només parcialment, perquè aquesta idea de les eleccions de segon ordre, de fet, es refereix sobretot a les eleccions al Parlament Europeu, no? Que són eleccions que la gent percep com a menys importants i participa menys, però a més hi participa pensant en coses d'àmbit estatal, no d'àmbit europeu, moltes vegades. És a dir, quan hi ha campanyes europees i quan hi ha eleccions europees, el que condiciona el vot, i això sí que hi ha molts estudis que ho indiquen, és bàsicament la dinàmica política de cada país, més que no la dinàmica política europea, no? És així en el cas de les eleccions municipals? Sembla que no. És a dir, aquesta teoria de les eleccions de segon ordre aplica a les eleccions municipals només per la part de la participació i de la percepció d'importància. Però aquesta idea, i això és una altra cosa que és com difícil de capturar amb dades, podem tindre intuïcions, però a l'hora de posar-hi números no és tan fàcil, però sembla que no és així. És a dir, sembla que efectivament les eleccions municipals són eleccions de menys participació, però la gent no va a votar majoritàriament pensant en qüestions d'àmbit nacional, sinó que les qüestions d'àmbit local són molt importants. Sempre que s'ha intentat mirar, s'ha vist com efectivament les qüestions d'àmbit local són les més importants. Això és una cosa sobre la qual nosaltres no tenim dades. Històricament el CEO
no s'han preguntat molt sobre eleccions municipals. La raó és relativament fàcil d'entendre, que és que amb les mostres que tenim no podem dir coses suficientment fonamentades sobre molts municipis de Catalunya. De fet, ni tan sols de Barcelona tenim suficient mostra com per a dir alguna cosa. No? I per tant, encariria molt les enquestes poder donar resposta a coses que tots voldríem saber sobre la dinàmica local dels municipis, però vosaltres sabeu, si ho heu intentat fer alguna vegada, que fer enquestes municipals és una cosa cara i que no és sempre fàcil de fer. No? Però en tot cas, utilitzant les dades dels resultats, aquí el que he fet ha sigut veure... La primera cosa és diferent la dinàmica? Són diferents els resultats electorals a les eleccions municipals respecte a les altres eleccions? I aquí el que he fet ha sigut agafar l'últim cicle electoral, les municipals generals europees del 19 i les eleccions al Parlament del 21, i he comparat les eleccions entre elles per parelles d'eleccions i he mirat municipi a municipi la diferència en resultats. ¿Vale? I per tant, i he calculat el que li dic un índex de dissimilitud, que és més gran com més diferents són els resultats als municipis. ¿Vale? El valor màxim seria 100. És a dir, si en un municipi el partit A hagués tret el 100% dels vots en unes eleccions i el 0% en les altres, en les següents, i el partit B hagués passat del 0 al 100, aquest índex tindria valor 100, màxima diferència. ¿Vale? Què observem? Observem que les eleccions municipals són les més diferents en els patrons de comportament entre municipis. ¿Vale? Els índexs estan entre el 30 i el 40, més o menys, a grans trets, en l'últim cicle electoral. ¿Vale? En canvi, quan comparem les eleccions al Parlament amb les europees o amb les generals, és 25-20, o les europees amb les generals, està al voltant del 20. ¿Vale? És a dir, com de diferent és la dinàmica electoral a les eleccions municipals respecte a altres tipus d'eleccions? Doncs és el doble de diferent, pràcticament, que en les altres eleccions entre elles. ¿Vale? I per tant, efectivament, sembla que les dades indiquen que n'hi ha una dinàmica electoral diferent a les eleccions al Parlament. Una part, més o menys la meitat, de fet, de la diferència s'explica per l'oferta electoral, perquè no tots els partits competeixen en tots els municipis. ¿Vale? I les coalicions locals tenen mil i una casuístiques diferents. Però l'altra meitat de la diferència s'explica pel comportament de la ciutadania, no per l'oferta, sinó pel que fan els ciutadans i les ciutadanes a les urnes. No? I per tant, són unes eleccions diferents. Sí? Els números sembla que sí que confirmen aquest mite o aquesta intuïció, que les eleccions municipals són unes eleccions diferents. Tampoc molt diferents. Eh? Estem en un índex de dissimilitud, diguem, de diferència per sota del 50 en una escala de 0 a 100. Eh? Vull dir que és una singularitat moderada, però són les més singulars de totes. Les eleccions, com és lògic, pensar d'altra banda, per això deia que no descobrim l'aigua calenta amb això, però intentem posar números a les intuïcions. I aquesta diferència, una altra vegada, és més gran en els municipis petits, i això també és una altra intuïció que els números confirmen de manera bastant contundent, diguéssim. Aquest índex de dissimilitud en els municipis de 100 habitants, la mitjana es situa entre el 60 i el 70. ¿Vale? És a dir, són molt diferents les eleccions en els municipis més petits. En els municipis més grans, les eleccions són molt semblants. Els resultats són molt semblants a les altres eleccions, molt més semblants. I això és coincident, diguem, això és l'últim cicle electoral a Catalunya, però aquestes dades són coincidents amb el que la recerca prèvia en diferents països i en diferents moments tendeix a dir, no? Quan la gent intenta respondre això que dèiem abans, no? Si pesen més les persones o els partits, la ideologia o la gestió, sistemàticament es troba que en els municipis més petits, com més petit és el municipi, més pesen les persones, i menys els partits, com més petit és el municipi, més pesa l'avaluació de la gestió i menys la proximitat ideològica, i en canvi en les ciutats més grans el vot a les eleccions municipals tendeix a assemblar-se cada vegada més al vot a les eleccions nacionals i la proximitat ideològica amb el partit va guanyant pes. ¿Vale? I per tant,
Això és una altra cosa també que segur que tots i totes intuïeu, però no està de més corroborar-ho amb números. No? Per tant, ja per concloure la meva intervenció, hem identificat el que podríem dir la paradoxa de la política municipal, que és que els ajuntaments són la institució més estimada per la ciutadania, en la que la ciutadania diposita més confiança, que percep més propera, especialment com més petit és el municipi, però en canvi, quan ve l'hora de les eleccions municipals, la percepció d'importància d'aquestes eleccions és més baixa i la participació també és més baixa. No? Per tant, molta proximitat, molta simpatia, poca participació a les eleccions, especialment a les ciutats més grans, no tant als pobles més menuts. Després també hem trobat evidència, hem trobat dades que confirmen algunes de les intuïcions que podíem tindre. Les eleccions municipals tenen una dinàmica diferent a les eleccions de nivell superior. Són les eleccions més diferents, més singulars des del punt de vista del comportament. ¿Vale? I això és especialment cert als pobles més menuts i ho és menys a les ciutats més grans. Tanmateix, jo sí que vull insistir en una cosa que he dit abans, que és que aquesta diferència hi és la més gran respecte a les eleccions, però és moderada. Estem entre 30 i 40 punts sobre 100, diguem, en aquest índex que hem construït de dissimilitud. Això vol dir que les dinàmiques polítiques superiors sí que condicionen, això també ho sabeu per la vostra experiència, condicionen el que acaba passant a les eleccions municipals. Ja des del moment de la conformació de candidatures i de definició, diguem, de l'oferta de llistes que es troben els partits, fins a el comportament de la ciutadania i els resultats electorals, no, les eleccions municipals no són illes a banda de la dinàmica política nacional. No? I per tant, sí que és diferent, però és una diferència moderada. Estem entre 30 i 40 punts sobre 100 en aquest índex de dissimilitud. Ho és més diferent en els municipis més petits i ho és menys en les ciutats més grans, que es veuen més arrossegades o més condicionades per el comportament, per les dinàmiques polítiques nacionals, per les qüestions ideològiques, partidistes, etc. D'acord? Bueno, això era el que volia explicar-vos avui. Moltes gràcies per escoltar-me. Si teniu algun dubte, alguna pregunta, estaré content de respondre. Passem a la segona. Va. Perfecte, molt bé, gràcies. Doncs res, molt ràpidament per donar pas en tot cas al següent ponent, és en Jordi Sauret. Ell és doctor en Sociologia, és director de l'Institut FITBAT d'Investigació Demoscòpica, entre d'altres. També imparteix docència en altres universitats i també és el director del màster de direcció comercial INFICE. Li donem la paraula. Aprofito per saludar el president de l'entitat que s'ha incorporat en aquest moment, en Lluís Soler. Benvingut, president. Jordi, quan vulguis. No? Hola, molt bona tarda. Se sent? Sí. Primer de tot, molt bona tarda. Gràcies a l'ACM per invitar-me. I, de fet, la meva presentació, veureu que és molt coherent amb el que ens ha explicat fins ara en Jordi Muñoz, director del CEO. La diferència és que jo ho acabaré baixant una mica més i entraré al que opinen els vostres conciutadans o com veuen els vostres conciutadans la percepció d'allò que és important per ells i com ho estan fent en els seus municipis. De fet, no ha de ser cap novetat el que us digui, perquè si esteu en els àmbits locals vol dir que esteu pegats en el dia a dia i, per tant, el que us direm ja ho sabeu. Simplement el que farem és potser ordenar prioritats, ordenar coses que són més o menys importants. Però abans de començar la preparació, la documentació que he preparat, dos comentaris.
El que comentava abans en Jordi Muñoz, no, de la paradoxa, les eleccions municipals tothom diu que són les més importants. En l'ACM, si fa temps que seguiu i esteu vinculats a l'ACM, sabeu que durant molts anys s'ha fet l'Observatori de Política Municipal, ara li hem canviat una mica el nom, i durant tots aquests anys de l'Observatori preguntàvem exactament això. I al final ens en vàrem cansar de preguntar perquè les dades eren sistemàtiques. L'Ajuntament més proper era més ben valorada a l'Ajuntament, després la Generalitat, després el Govern Central, quan hi ha un partit del govern central que té poca presència a Catalunya, és molt pitjor valorat. Això sistemàticament, perfecte, però en canvi menys participació. Per tant, vol dir que van a votar aquelles persones doncs, que tenen algun cert interès municipal o molt, molt fidels als seus partits. És a dir, ja cada partit té una base electoral i després el que acaba de desnivellar és el factor local, és l'alcaldable, és algun tema local, etc. I per tant es dona aquesta paradoxa, molta importància aparentment, però després poca participació. La grandària del municipi és molt important. De fet, hi ha un tall fins a 10.000 habitants, hi ha una tipologia de problemàtiques, de 10.000 a 50.000 una altra, i a partir de 50.000 a 100.000 ja és una altra història. Els factors de vot són molt més ideològics. Bàsicament, aquesta és la línia de continuïtat amb la ponència anterior. El títol de la meva presentació és Anàlisis, expectatives i demandes ciutadanes per a les eleccions municipals del 2023. Hem dividit la presentació en quatre parts. Primer, breument, la fitxa tècnica per saber d'on han sortit aquestes dades. Punt 1. Punt 2, l'evolució global del municipi, és a dir, com els ciutadans valoren l'evolució del municipi, i bàsicament ho hem comparat amb una fotografia que vàrem fer l'any 22, ara, al finals de juny, i el mes de juny també de l'any 20, és a dir, justament quan sortíem de la pandèmia, quan pràcticament els ajuntaments feia un any que havien estat ja escollits, però una gran part d'aquest any, com sabeu, des del març del 20 bloquejats, i per tant veure el canvi, què ha passat des del juny del 20 al juny del 22. Veurem també els factors de decisió de vot a escala local, què té en compte la ciutadania per votar a nivell municipal, i l'últim punt, que és on ens extendrem més, i això ens permetrà després ja vincular-ho amb els tallers que venen després, la satisfacció i expectatives amb els serveis municipals. En definitiva, és aquells temes que preocupen, el grau que preocupen, i fins a quin punt la gent està satisfeta o no està satisfeta. Si anem a la fitxa tècnica, aquestes dades, el que hem batejat com a Agenda Ciutadana 2023, perquè estem preguntant de cara al 23, o en aquest moment que és allò que li preocupa més, segurament aquest estudi es tornarà a actualitzar abans de les municipals i veurem que hi poden haver alguns canvis. Però que en tot cas, l'enquesta s'ha fet a població major de 18 anys, empadronada i amb dret a vot en unes municipals, de municipis fins a 500.000 habitants. És a dir, tots els municipis menys Barcelona capital. Això és una cosa que fa molts anys que ho està fent l'ACM. Barcelona capital s'emportaria una gran part de la mostra i, en canvi, Barcelona capital ja té els seus serveis d'estudis. I, per tant, era bloquejar una tercera part de la mostra per un àmbit que ja tenen els seus propis estudis. La metodologia va ser una enquesta telefònica, 75% telèfons fixes, 25% mòbils. El mostreig es va fer proporcional per quotes de sexe, edat i grandària d'hàbitat, i ho vàrem desproporcionalitzar segons la grandària d'hàbitat, perquè si no, en municipis dels més petits, potser fins a 500 habitants, hauríem hagut de fer 16 enquestes només, i clar, no tens base. I per tant, el que es va fer és donar més pes als municipis més petits i després amb uns coeficients de ponderació neutralitzar les dades. Però així podem tenir una base mínima dels municipis més petits, que justament on hi ha més alcaldes. És possible que aquí a la sala doncs, hi hagi molts més alcaldes de municipis més petits i, en canvi, numèricament, sobre els milions de ciutadans que vivim a Catalunya, sigui un pes petit. Les dades que veurem tenen un marge més o menys del 2,89, és pràcticament al voltant del 3%, li hem de sumar sempre els percentatges, més o menys. I, en tot cas, el treball de camp es va fer pràcticament la segona quinzena del mes de juny, tot i que en algun moment hem posat juny-juliol de la fotografia perquè és finals de juny i l'anàlisi el van fer el juliol. Per tant, tenim dades de mes de juny. La primera dada és la
comparativa a l'evolució del municipi. Si veiem a la banda dreta de la pantalla, veurem el mes de juny, acabàvem de sortir tots de la pandèmia, bueno, encara estàvem en pandèmia, però ja ens estàvem sortint, i feia menys o un any que estava governant, o que els ajuntaments, els governs estaven, havien pres possessió de les eleccions de l'any anterior, però clar, només un 28% considerava que la seva ciutat, el seu municipi, havia millorat. El 54% molt lògicament deia doncs, que estava igual, segurament potser és el més objectiu, no? No crec que la majoria de municipis haguessin pogut fer grans coses des del moment que van prendre possessió els nous alcaldes amb la Covid pel mig. I un 17% que havien pitjorat. Què ha passat dos anys més tard? Doncs que els satisfets es mantenen iguals, us hi fixeu, és a dir, al voltant del 28-29%, estan satisfets. És gent, segurament en molts casos, doncs, que tenen una simpatia ideològica cap als diferents governs. Penseu que aquesta enquesta no hem tingut en compte el govern municipal. És a dir, a l'atzar hem entrevistat 1.200 persones de qualsevol municipi. L'únic que controlàvem del municipi és la grandària. I per tant, aquí hi ha de tots. I ens trobem que al voltant del 30%, de fet, acaben sent com a tres parts, no? Al voltant del 30% considera que el municipi ha millorat en aquests últims, ara ja la pregunta ja és en els últims tres anys. En canvi, una gran part dels que al cap d'un any de les eleccions deien que estava igual, ara s'han anat desencantant, ja és normal, i val el 37% que diuen que està igual, no perceben canvis. Això és molt habitual l'any anterior. Per experiència, també sé que l'últim any la gent veu canvis, que tothom ho sabem, s'inauguren coses, clar, l'examen, tots anem a examen, els que estem en empreses també anem a examen, l'examen el tindreu el dia 25 de maig. I per tant, tothom ja fa els càlculs perquè abans del 25. I normalment l'últim any electoral sempre ha millorat, si no malament. Però en aquest moment estem en un moment de punt mort, no? Un 32% diuen que hem pitjorat i un 37 igual. Per tant, de fet, són com a 3, al voltant del 30%, si apliquem els marges, estaríem una forma de campana de Gauss. Dos grups molt semblants del voltant del 30 que consideren que han millorat o han pitjorat i un altre 37 que està igual. De cara als governs, als equips que estan al govern local, el que han d'intentar és que els que consideren que han pitjorat serà molt difícil, ja ho saben vostès, quan la persona comença a bloquejar-se o aquest alcalde ho fa malament, és molt difícil, en el millor dels casos se'ls hi abstindrà. Però, en canvi, tots aquests que estan igual, la batalla tant dels que estan al govern com dels que estan a l'oposició, perquè les dades que donem aquí no són governamentals, són dades d'opinió pública. I per tant, si tu estàs en el govern, si són dades positives pels governs municipals, dius, veus que bé que ho faig, i si estàs a l'oposició, aquelles dades també et serviran, perquè algunes dades són negatives. O cadascú posarà el focus en un lloc o en un altre. Però que en tot cas, la batalla que tenen vostès, tant si estan al govern com a l'oposició, és decantar aquest 37% que diuen que tot està igual, decantar-ho a favor o en contra de la gestió municipal. Però sí que es veu que hi ha canvis en l'opinió pública. De fet, una enquesta no és més que una fotografia i allò que ens servia l'any 20 quan sortíem de la Covid, dos anys més tard, amb un desgast de tots els partits polítics aquí i a qualsevol lloc d'Europa i del món occidental, hi ha un desgast de la classe política, dels partits, de la gestió, i això encara no estava captant pràcticament tot el tema de la inflació. Les dades són de juny. Començàvem a sentir que pujaven els preus, però això anirà més. Per tant, és possible que el malestar sigui més gran. Però quedem-nos amb una dada bona. Les dades de l'any 20, la Covid, el començament de la Covid, les dades eren molt bones, els ajuntaments en sortien molt ben parats. En aquella enquesta vàrem preguntar com havien gestionat els seus municipis coses com l'atenció a les persones, un valor de 6,62. És alt, en un context en què molta gent enfadada posa zeros, un 6,62 és alt. Miren l'última enquesta que van publicar ahir o abans d'ahir el CIS, les valoracions dels polítics, tots per sota el 5. El CIS, el CEU, qualsevol dia que publica una, també. És a dir, treure el 5 en política és molt dur. Doncs en aquell moment la gent estava agraïda de com s'havia gestionat la Covid en aquell moment. Atenció a les persones, un 6,62. Informació general en l'àmbit municipal, estem parlant, no si el president del Sánchez en sortia, no, en l'àmbit municipal. Informació general, 6,48. Lideratge, 6,37. Segurament en aquell moment la majoria d'alcaldes o alcaldesses es varen veure reforçats, segur, perquè era un interlocutor que la gent volia sentir, amb independència del color que sigui. L'altra cosa serà si això ho mantenen, si s'han desgastat, però que en aquell moment tots els alcaldes i alcaldesses, en termes generals, varen de reforçar el seu lideratge.
funcionament dels serveis públics essencials, 6.25, i fins i tot mesures d'emergència econòmica, 6.09. Penso que en aquell moment hi va molta política, i aquí segurament la gent ho barreja tot, l'àmbit municipal, l'estatal, els ERTOs, és igual, però la sensació és de dir, ostres, que bé, gent agraïda, mitjana de 6.37 amb 0.10. Això és ja la prehistòria. La gent hem oblidat tots la Covid. Avui, quan a la gent li preguntem a la gent què és el millor que ha fet l'alcalde, ningú ens diu la gestió de la Covid. En tot cas et diran forma part del que li tocava, el que sigui, ningú. Ho dic perquè quan fem enquestes municipals sempre hi ha aquell alcalde o alcaldessa que et diu oh, això jo ho vaig fer molt bé. Dic, no, segur que en aquell moment estava molt agraït. Però estem a l'any 20, 21, 22, Ucrània, és a dir, han canviat tantíssimes coses que allò ja ha passat. En tot cas, si algú va fer malament, això potser sí que li computaran. Si ho va fer algú malament en algun poble concret, això potser sí que li tiraran encara. Però si ho van fer bé, sàpiguen que això és el que tocava, el que la gent esperava. I anem a veure, en dades d'ara, juny, juliol, 22, quin és el nivell de satisfacció, deixo que es posen tots els les grandàries de municipi, la pregunta és, que la fem sistemàticament, en els últims 3 anys, com creu que ha evolucionat el seu municipi? I ens trobem també aquelles dades que deia abans, un 27%, un 29% diu que ha evolucionat bé, un 37% mig-mig, perdó, que està igual, i un 32% malament. Si s'hi fixen, fins als 10.000 habitants, i coincidint amb les dades que ens deien abans el CEO, com més petit és el municipi, més sensació i percepció de que les coses ho estan fent bé, els que siguin en municipis petits. Fins a 10.000 habitants tenim que hi ha molta més gent que considera que el municipi ha evolucionat bé positivament. En canvi, estan en una franja intermitja els municipis entre 10.000 i 50.000 habitants, i a partir de 50.000 habitants i especialment als 100.000 hi ha molta més gent que considera doncs, que les coses estan anant malament que no pas bé. Segurament és un factor també per la complexitat de les grans ciutats, pels factors de decisió de vot, molt més ideològics, molt més allunyat del candidat, etc. Però per tant això és una fotografia que ens ha de fer pensar que com més petit és el municipi, veuran vostès els temes que preocupen, el lideratge personal, etc. I a mesura que va incrementant-se el municipi és més difícil traslladar a l'opinió pública que l'Ajuntament està fent coses, que canvien les coses, que objectivament canvien, i és més difícil traslladar un missatge positiu i, per tant, hi ha un grau d'insatisfacció molt més alt. Si mirant aquestes dades, veiem que la tipologia de municipis més satisfets són aquells fins a 500 habitants, són molt pocs, i la franja de 1.000 a 3.000 són aquells on hi ha índexs de satisfacció més alts. I, en canvi, a partir de 100.000 habitants, la insatisfacció també és més alta. Estarien en les antípodes, en els dos extrems. Dit això, una vegada hem calibrat el grau de satisfacció, preguntem a la gent què té vostè en compte per votar, o què tindrà, per ser exactes, què tindrà vostè en compte per votar en les properes eleccions municipals? Després ho veurem d'una altra manera, en la següent transparència, però la pregunta exactament era, pensant en les eleccions municipals de l'any vinent, això es va fer el juny d'aquest any, de l'any vinent, encara que avui no tingui decidit el vot, no li preguntàvem el vot, no, quins d'aquests aspectes creu vostè que tindrà més en compte per decidir les eleccions municipals? I li llegíem aquesta bateria de set elements. Són 7 elements que ara els llegireu, ho veuran potser millor en la següent transparència. Són 7 elements que normalment formen part d'allò que sistemàticament ens han dit que la gent té importància a l'hora de decidir el vot, i cadascun d'aquests la gent li posava una nota de 0 a 10. Tots sortien amb ordre diferent, que l'ordinador, quan es formula una pregunta, automàticament canvia l'ordre. Vull dir que qui estigui en aquest ordre és com ha sortit, però tots tenen la mateixa probabilitat de ser primers, segons, tercer, quarts. Els llegeixo ara els ítems i després anem amb una altra transparència que ho ordenarem. A la gent se'ls deia coses, no? I d'entrada el que ha acabat sortint en un lloc més alt és el bon treball d'aquell grup polític a l'Ajuntament en els últims 4 anys. No necessàriament vol dir el grup de govern, jo puc votar un partit que avui està a l'oposició i que tindré en compte, doncs la feina, doncs això, està a l'Ajuntament, està vetllant per uns interessos. Però la feina, la constància a l'Ajuntament, sigui el govern o l'oposició, això té un premi. El segon punt és el candidat.
la força del candidat. Per tant, la combinació entre una bona feina en els 4 anys i el candidat és important. Alguns partits o moviments a vegades agafen un candidat i en plan paracaigudista el fan caure en un lloc determinat i no sempre té èxit. Abans també ho apuntava en Jordi Muñoz, hi ha un factor polític al final. Escolti, aquest senyor pot ser molt, senyora pot ser molt carismàtica, però hi ha un pòsit. Hi ha un pòsit ideològic i un pòsit de gestió. Aquests són els dos punts més importants. Després també valoràvem que hi hagi un canvi a l'Ajuntament, defensar un interès local concret, ja veurem què vol dir això, la relació Catalunya-Espanya, manifestar el suport a la independència o no independència, la identificació ideològica amb un partit o fer un vot de càstig o de protesta. Aquestes 7 coses, 7 ítems que els suggeríem ens situen en un primer nivell allò que els deia abans, el bon treball d'aquell grup polític a l'Ajuntament durant els 4 anys i la confiança partidista. Després veurem si hi ha diferències per edats, i veurem que sí, per això en termes generals. Per tant, aquests són els primers punts, si has de confeccionar una llista, doncs has de veure quin és el teu full de serveis. En un segon ordre, amb ordre descendent, es posa que hi hagi un canvi a l'Ajuntament. I algú pot dir, però què vol dir, que hi ha unes ganes de que tots els governs passin a l'oposició? No, és que potser la clau està en combinar aquestes 3 coses, és a dir, una bona feina durant els últims 4 anys a l'Ajuntament, un candidat o candidata que tingui un puix, que sigui un líder, i aires de canvi. Però canvi vol dir des del propi Ajuntament, és a dir, el propi govern, el que demana la gent és aquell plus de canvi, aquell plus de fer les coses diferents, aquell plus d'anar una mica més endavant. Enteneu? Per tant, quan diem canvi, no sempre necessàriament vol dir canvi de partit en l'Ajuntament, sinó canvi en les formes de fer, posar alguna cosa, ostres, que faci una mica de trempera, parlant molt col·loquialment. Seguit d'aquestes ganes de canvi, de visió de canvi, defensar un interès local concret. Ostres, aquesta també és una clau molt important. Algunes vegades és molt evident, en molts municipis, especialment quan hi ha urbanitzacions, a vegades es creen associació de veïns de no sé què, perquè defensen el seu interès, perquè sempre hi ha aquella urbanització que té la sensació de que no li arriba el bus, que no sé què. Això, si mirem les llistes electorals, després veiem que hi ha moltes associacions que defensen aquella cosa concreta. Això és evident. I aquests mobilitzen, a vegades, una certa part de gent. Però també un interès local concret, sovint, a vegades, és l'interès del municipi. De fet, si l'alcalde o alcaldessa ho ha fet bé, sovint, el color que sigui, s'agafa la bandera del municipi i això és un plus que traspassa fronteres ideològiques. Això passa igual amb un president de la Generalitat o a nivell de l'Estat. Això és molt antic, però aquí també ho veiem en l'àmbit municipal. Si es pot associar l'alcalde o alcaldessa amb l'interès d'aquell municipi, fins i tot de vegades enfrontant-se una mica amb el conseller del color polític seu, en algun cas pot ser. Bé, estàs defensant el teu interès, això et dona molta fortalesa. Per tant, seria la quarta cosa. Després ja va baixant més, però també és important encara, almenys el mes de juny, tota la relació Catalunya-Espanya. Al final això el que ha fet ha sigut fidelitzar espais electorals. No ens enganyem, i per tant això ni que va bé, sembla que perd, però l'altre dia vam tenir una manifestació prou important, no és tan important com el 17, però sí que ha fixat en tots els àmbits uns espais i per tant aquest tema encara està allà, tot i que ja no és el camp de batalla municipal, però està allà. Com a mínim pot fer que hi hagi gent que li costi passar d'un costat a l'altre. La identificació ideològica amb el partit cada vegada menys. És important, sí, i cada partit té un pòsit, però avui no es guanya només amb la identificació amb un partit, tot i que si el teu partit té unes bones vibracions a nivell global, segur que això ho capitalitzes per un cert vot útil, segur. Però a nivell local estem parlant, primer és la feina als 4 anys, candidat, candidata, un aire de canvi, de portar coses noves, un aire, i saber defensar l'interès concret local del que sigui, d'un sector econòmic, empresarial, un col·lectiu que estigui en el teu municipi. I en últim terme, un vot de càstig i de protesta. El mes de juny no hi havia unes ganes de castigar els governs d'aquell moment. No sé què passarà el mes de maig de l'any que ve, perquè, clar, si sentim els economistes i les previsions, ens pinten molt dolentes i, per tant, quan les previsions econòmiques són molt dolentes, la gent sovint no acaba notant, és cert. I aquestes vacances han sigut molt bones, hi ha hagut molta ocupació i qui ha pogut ha viatjat. La sensació que un pot tenir en molts entorns és que no està passant encara, no està baixant la crisi, però si això acaba passant, pensem que en el cicle electoral anterior, l'anterior crisi, varen aparèixer nous partits. És a dir, quan hi ha molt malestar, s'acaba canalitzant d'alguna manera. O es canalitza com a Grècia l'any 7-8 amb foc i desapareixen partits, o aquí a Espanya
algú va ser molt intel·ligent de canalitzar el sistema i de cop i volta va aparèixer una cosa que es deia Podemos, una altra que es deia Ciutadans, després va aparèixer Vox, i sempre que hi ha un malestar es canalitza d'alguna manera. D'entrada en un primer espai, a vegades desmobilització, deixo de votar els de sempre, deixo de votar els meus. I si algun oportunista sap captar aquest malestar, t'apareix. L'altre d'aquest diumenge hi ha hagut eleccions a Suècia, segona força més votada, l'extrema dreta, superant la dreta clàssica. I això és un fantasma que està recorrent tota Europa. I va canviant. Què els vull dir? Que en els seus municipis, al mes de juny, no hi havia una sensació de muntar candidatures de càstig, però pot aparèixer en qualsevol moment si la situació econòmica. Llavors això s'emporta, es pot emportar algun partit, i l'avantatge o la dificultat que tenen per la demoscòpia aquests vots de càstig és que apareixen molt a l'últim moment. Això ens passa en alguns municipis molt fragmentats, que és que no la captes en la demoscòpica. Per què? Perquè uns mesos abans es posen d'acord uns quants i apareix allò com un bolet. Però insisteixo, al mes de juny d'aquest any no era aquesta la fotografia. Ens va demanar, en Francesc Iglesias ens va demanar, quan li explicàvem com presentaríem les dades, que féssim un zoom amb els grups d'edat. Val a dir que aquest estudi, encara no, però es penjarà a la pàgina de l'ACM, no sé amb quina epígraf, però s'acabarà penjant, i veuran totes aquestes dades que estan creuades per sexe, per edat, per grandària d'hàbitat, també pel vot, perquè pot ser molt interessant buscar els electors a les municipals, de tal partit el que sigui, com són, qui són, què els preocupa, i els electors al Parlament de Catalunya també. Totes aquestes dades estaran allà, després els hi explicaré al final. Però que en tot cas el que veiem sempre com una constant és que sempre la bona feina i el candidat o candidata sempre estan en primer lloc. En totes les franges d'edat, sempre l'ordre primer és el bon treball d'aquell equip, d'aquell grup a l'Ajuntament i el candidat. Amb una excepció, la gent més gran de 65 anys canvia l'ordre i primer és el candidat o candidata i després la bona feina. Per tant, el factor personal, allò de fer petons, d'encaixar mans, amb gent de 65 anys, que també són els que voten més, tenen una taxa més alta, com saben, de vot, és important. La feina a l'Ajuntament molt, però el factor personal, l'alcalde o l'alcaldessa, molt més important amb més de 65 anys. En tots els altres, l'ordre sempre és el mateix. I després, l'altre factor que sempre està allà és unes certes ganes de canvi. Ni que estiguin a la Junta governant, han de transmetre canvi. No es fan les coses igual. Si tots a la vida volem canviar per millorar. Doncs exactament el que ens està dient és això. I després hi ha particularitats. Els més joves els motiva també de vegades un interès local concret. De vegades es vinculen, doncs no sé, en un col·lectiu perquè volen una planta de residus, no la volen, que sigui, sempre hi ha aquell factor. Però que els quedi aquesta idea, bona feina de treball i lideratge d'alcalde o alcaldessa, en primer lloc sempre, amb els més grans, més importància l'alcalde o alcaldessa, idea de canvi i idea d'un interès local. Al final s'han de vincular vostès que... La pregunta és, per què he de votar aquest partit? Per què? Perquè són els meus. Això dels meus, ostres, cada vegada és més allunyat. I anem a l'últim gran capítol, que és el que donarà peu a la sessió següent. Ara els hi explico abans de veure els temes com ordenem aquestes caselles. Varem preguntar a la ciutadania 23 coses, 23 serveis municipals, coses que fan que estan en tots els ajuntaments. I primer els hi varem preguntar l'ordre d'importància, fins quin punt important són. I després com ho està fent el seu ajuntament. I si estem a la banda aquesta verda, aquest primer quadrant, si és una cosa molt important i està molt bé en aquell ajuntament, escolti, mantenir tot igual. Allò no has de canviar. En tot cas, els teus equips de comunicació el que hem de fer és posar molt el focus de què bé que ho està fent aquest ajuntament, el que sigui. Això també ho fem en l'àmbit empresarial. És vincular el grau d'importància amb el grau de satisfacció. El segon quadrant verd, vaig baixant, són coses que estan molt bé, són importants, però la gent li dona una mica menys d'importància. Després veurem que de vegades dona menys importància perquè ja s'han solucionat. I l'última columna, espera, teníem aquí el glaça, no? I no es veu molt. Molt bon nivell, però menys important, és allò que sí, està molt bé, però home, no és allò més important per decidir el vot. En canvi, en l'altre extrem és el pitjor. Molt mal nivell, s'està fent molt malament i en canvi és molt important. Ostres, això és una actuació urgent. Si tens 1.000 euros, si tens 50.000 euros, fes alguna cosa allà.
el mateix com quan hi ha mancances i molt important. Clar, els vermells, és evident que tu has d'anar a intentar solucionar-ho. Si estàs al govern, allà hi tens un problema. Si estàs a l'oposició, ja tens la campanya feta. Ho faig molt bé, això? Sí, sí, però allò no. I està malgastant diners amb no sé què, amb això d'aquí baix, i en canvi... Per tant, és la fotografia que veurem a continuació no és ni de govern ni d'oposició. En tot cas, cadascú posarà el focus. I després hi ha una sèrie de punts que estan bé, però millorables, d'alguna forma. Ara els hi presentaré els 23 ítems ordenats i després, a la següent transparència, ho veurem millor. Però perquè vegin aquest quadrant. D'entrada, molt important i molt bé, cap. És normal, la gent sempre és millorable a la vida, per tant, cap. Però, en canvi, fixen-se com els serveis educatius són percebuts com s'estan fent bé, s'estan donant bé globalment en els seus municipis, però el nivell d'importància és una mica menor. Vostès comencin a tenir un problema amb els serveis educatius i veuran com puja. Això passa molt. Quan un municipi, un tema està solucionat, la gent li treu menys importància. La seguretat ciutadana, quan tu la tens, quan un municipi no té problemes d'inseguretat, normalment a vegades te'l posen en un segon nivell. És important, però no tant. Ara ha pujat, ja els dic ara que la seguretat ciutadana està dalt de tot. Però a vegades en el cicle electoral anterior, en alguns municipis, hi havia temes molt importants, no eren importants, home, no eren importants perquè en aquell municipi estava solucionat. Per tant, no menys tinguem els serveis educatius, però sí que és cert que la ciutadania considera que s'estan donant amb un bon nivell. Que després potser és competència de la Generalitat, no, perquè aquí la confusió és una altra, però al final ho pot capitalitzar l'alcalde o alcaldessa que en el seu municipi, escolti, estan funcionant els serveis, equipaments educatius. En canvi, veiem com els equipaments esportius, l'altra cosa que tots els alcaldes, tothom inaugura coses, està molt bé, però sí, és molt important, està molt bé, però per decidir el vot potser és més important l'habitatge, que el tenim a l'altre costat, veuen l'habitatge està molt malament, perquè vegin la fotografia que ens ha quedat. Ara passaré a una altra transparència que ens explicarà el mateix, però de forma molt més visual. I això primer ho veurem a nivell global de Catalunya i després anirem segmentant per cada un dels trams d'hàbitat i llavors ja acabarem. En termes globals, què és allò molt important, molt important i impolut o perfecte, hem vist que no n'hi havia cap, però molt important i que funciona més o menys bé, tenim el funcionament dels serveis sanitaris en els àmbits municipals, sanitat, gent gran, és a l'atenció a la gent gran, insisteixo, és millorable, eh? no tenim 10, eh? Les notes que tenim d'aquest servei són 5 i pico, és a dir, aprovats, però fixin-se bé el canvi climàtic. El canvi climàtic s'ha colat com una prioritat, de dir, és molt important. I aquesta enquesta es va fer el mes de juny, encara no ha sigut, potser no hem tingut les sequeres d'aquest estiu, però ja s'havia colat com una fotografia important de és molt important i és millorable, eh? Per tant, després, menys important i en canvi molt bé, els serveis, equipaments educatius i els equipaments esportius. Bé, aquesta és la banda bona en termes globals de Catalunya. Després veurem en diferents àmbits municipals que varia una mica. Anem a l'altre extrem. Molt important i malament. Habitatge, seguretat o inseguretat, s'hauria de dir, ús eficient dels recursos públics. Aquest és un tema molt important. Hi ha una presumpció de culpabilitat. Amb tants casos de corrupció que hi ha hagut aquí, allà i més enllà, la presumpció és a dir, vostè m'ho ha de justificar molt això dels diners públics. I per tant, la presumpció de culpabilitat quasi està per endavant. Per tant, has de fer l'esforç, el sobreesforç, de dir que ho gestiones molt bé i molta transparència. Per tant, més aviat es suspèn aquest ús eficient dels recursos públics. Clar, això pels que estan a l'oposició en qualsevol lloc, sempre tens aquest argument. Perquè la presumpció de que no ho fan bé, sempre està allà, eh? És un mantra. I finalment, llocs de treball, creació de llocs de treball. Això, dades de mes de juny. I menys importants, però també amb dèficits, coses com, per exemple, ajudes al comerç local. Menys important, alguns veuran un tema, menys important perquè alguns d'aquests temes no afecten el conjunt de la ciutadania, sinó uns col·lectius molt concrets. I com que aquesta la fas a tothom, doncs clar, molta gent això d'ajuda al comerç local, si tu no t'hi dediques, doncs no li dones tanta importància. Però sí que en canvi la valoració surt negativa. Per tant, diguis comerç local o quilòmetre zero. Per tant, tot el que és, al final, és els teus veïns o conciutadans. Per tant, tot el que sigui dinamitzar, ajudar al teixit econòmic de proximitat, doncs això és millorable. Problemes associats amb la immigració. No surt cada dia en els mitjans de comunicació, però està allà. Si algú ho capitalitza, doncs és un problema que està allà. Menys important, perquè no afecta tota la ciutadania, però sí. Evitar que la gent marxi a viure a altres pobles. Això, en el fons, ens està indicant poder adquisitiu, ens està indicant
vaig molt vinculat a l'habitatge, als preus de l'habitatge, en creació de llocs de treball. Moltes ciutats els està preocupant moltíssim. Això ho diuen els ciutadans, eh? No els alcaldes, ni els partits d'oposició, ni els tècnics municipals. Els ciutadans els hi preocupa evitar. Quan diuen això, deuen ser que ell, els seus fills, la seva família, no poden continuar vivint en aquella ciutat. I places d'aparcament, el col·lapse de l'aparcament. Això són la banda negativa. I després hi ha un munt de temes que estan globalment bé, però sempre millorable, no? Si ho podem posar en ordre descendent segons la puntuació i la importància. Per exemple, tot el que és el manteniment de la platja, passeig marítim o camins, és un mateix bloc, bé, acceptablement. Asfaltat i enllumenat públic, acceptablement bé. Després cada municipi tindrà el seu, no? Netedat dels carrers, acceptablement bé. Netedat és la típica cosa que quan dius, quan fas la pregunta espontània, què ha de millorar en el seu municipi? Sempre surt la netedat espontàniament. I després quan a la gent ho valora en conjunt, bueno, no estem tan malament, però la netedat sempre hi és. Però quan fas la valoració dels 23, netedat, dèiem, el servei d'autobusos urbans, comunicacions amb l'entorn, que és un tema de mobilitat. Fixa't que abans hem vist que és molt negatiu l'aparcament, però molt vinculat també a la mobilitat. Manteniment de zones verdes, promoció econòmica de la ciutat, globalment, és a dir, se li dona menys importància, està més o menys bé, però quan després entres específicament en l'àmbit de comerç local, allà funciona una mica. Promoció econòmica globalment bé, centre històric, el trànsit i equipaments i serveis per joves. Globalment bé i se li dona menys importància. Per què? Perquè, clar, com que només afecta el col·lectiu jove, sobretot a la mostra, doncs pesa menys. Aquesta seria una fotografia, ja per tancar la foto global, perquè ara aniríem a cada àmbit municipal. Si ho haguéssim de posar en un WhatsApp, en un SMS, què diríem? Quins són els grans problemes dels municipis? Habitatge, treball, ús eficient de recursos públics i seguretat ciutadana, això està en el top. Aquests quatre estan allà en l'agenda. I en un segon nivell, comerç quilòmetre zero, suporten això, compte que en els seus municipis no se'ls exploti algun tema d'immigració, una polèmica, alguna cosa d'immigració, el tema sempre està latent allà, que la gent hagi de marxar, per tant vol dir que la gent no es pugui quedar en la ciutat. Clar, són arguments d'oposició o de govern, eh? L'oposició també pot dir, des que està vostè governant aquí ha hagut de marxar tanta gent. En aquest municipi, en qualsevol, segurament. Però el pobre que està a l'Ajuntament, del color que sigui, sempre li podrà estirar encara que una gent no pot mantenir l'habitatge allà. I l'aparcament. I en canvi, com a coses bones, bones vol dir que no es pot baixar la guàrdia, però la gent ho valora satisfactòriament bé, la sanitat. Després ja sabem tots quan fem enquestes locals que la gent et demanarà més especialistes en aquell CAP. És cert, això sempre. Vol dir que vostès han de mirar què està passant en el seu CAP o en la seva zona d'influència sanitària. Però globalment la sanitat bé, l'atenció a la gent gran bé i l'atenció al canvi climàtic, mesures per evitar el canvi climàtic, globalment bé i també bé els equipaments educatius i els equipaments esportius. La fotografia veuran que canvia molt segons la grandària del municipi. Municipis de fins a 500 habitants, molt satisfets amb els serveis de la gent gran. Home, si un coneix, i vostès coneixen la piràmide d'edat d'aquests municipis, què menys, no? Diria aquell. Gent gran, tens una gran part de la teva població, per tant, si tu no tens bé a la gent gran, segurament desatens a la meitat de la teva població. Per tant, però bé, molt important i millorable, no? I els grans hàndicaps de municipis més petits, dir bé l'atenció a la gent gran, i què els hi falta? Comunicacions amb l'entorn i autobusos, que té molt a veure amb això, servei d'autobusos, habitatge, treball i comerç. Per tant, si ho sintetitzem, fixi's, gent gran, atenció a la gent gran que hi viuen allà, sí, està bé, però pobles mal comunicats i això té a veure doncs, amb el servei d'autobusos i un habitatge que no hi ha habitatges i tot el tema econòmic, treball i comerç local. Això són municipis més petits. No els hi descobriré cap novetat, però és una mica posar ordre les dades. Segon grau de municipis, de 501 a 1.000 habitants. Aquests també estaven molt satisfets. Molt important i que globalment estan satisfets. Doncs, escolta, els serveis, els equipaments educatius, els serveis sanitaris, la seguretat ciutadana, aquests municipis petits, asfaltat i enllumenat públic i serveis per a la gent gran. En canvi, bé, però millorable, però amb la banda bona, els ús eficient dels recursos públics, allò que els deia abans. Clar, coneixes l'alcalde, saps on viu, és que és el del costat teu, el pots anar a trucar. I per tant, si tens algun problema, li pots dir. Lloc de treball i preus d'habitatges assequibles. En canvi, no hi ha un gran problema en aquest tipus de municipis,
amb totes les salvetats, no? Però no són dels més conflictius. De la mateixa manera que els municipis de 1.000 a 3.000, que eren una franja que estaven molt satisfets amb com havien evolucionat les coses, i ens trobem que aquí el que hi donen més importància, estan més contents, és amb el funcionament dels serveis sanitaris, també en la seguretat ciutadana i en les comunicacions amb l'entorn, i en canvi els grans problemes en aquest tipus de municipis, com a pràcticament a mesura que anem pujant la grandària cada vegada serà més evident, els preus d'habitatge assequible, llocs de treball i equipaments per joves, que no marxin, llocs de treball i equipaments per joves. Municipis de 3.000 a 5.000 habitants, satisfets amb els equipaments educatius, en tot el que són les obres de camins, passeig marítim si en tenen, i parcs i zones verdes, són grandàries de municipis que ja es pot començar a tenir una mica de pressupost, ja pots començar a fer parcs, molt important, millorable, però en la banda més aviat bé, tot el que és l'asfaltar, tenir cura de l'endreçament de la ciutat, no? Serveis per la gent gran, comerç local, netedat dels carrers, promoció econòmica, canvi climàtic, és a dir, fer front al canvi climàtic, i funcionament dels serveis sanitaris. Són un tipus de... Ja hem vist abans que eren dels que estaven més satisfets globalment, no? També satisfets amb la seguretat ciutadana, evitar que la gent marxi a altres ciutats, ús eficient de recursos públics, servei d'autobusos i llocs de treball. De totes les tipologies de municipis, són els que aquells que estan més satisfets i més agraïts amb el funcionament dels seus serveis. Malament, en la part de negativa, l'habitatge i les comunicacions amb l'entorn. Continuem amb municipis, l'últim grup de municipis on estan per sobre el nivell de satisfacció. Molt important i satisfets els equipaments educatius, els serveis sanitaris i serveis a la gent gran. Millorable, bé, però millorable, fer front al canvi climàtic i la seguretat ciutadana, per la banda positiva. En negatiu, llocs de treball, és a dir, l'Ajuntament hauria de fer més coses per atraure empreses, per dinamitzar l'economia, etc., i habitatge a preus assequibles. Aquí tenim com una frontera. A partir d'aquí, cada vegada, i com més vagi augmentant la grandària dels habitants, cada vegada tindrem més ítems, més aspectes, més a la banda vermella. Municipis entre 10 i 20.000 habitants, ja comencen a ser ciutats bastant importants. Molt important i bé, no. Molt important però millorable, la seguretat encara no ha entrat en aquests àmbits i el funcionament dels serveis sanitaris. Però a la banda negativa tenim ja els serveis de la gent gran, que fins ara sempre es veiem a la banda positiva, en municipis de per sota els 10.000 encara, de vegades perquè hi ha la xarxa informal, familiars que cuiden, de vegades no estan mèrit dels ajuntaments o serveis públics, sinó simplement perquè estan més ben atesos la gent gran pel veí, la veïna, etc. Aquí ja es fan més grans aquestes ciutats i gent gran, problema, no fa suficientment front al canvi climàtic, és a dir, l'Ajuntament no ho vetlla suficient, ús eficient dels recursos públics, per tant, hi ha un no tinc clar que es faci un bon ús dels meus diners, llocs de treball, per tant, no es fan suficients coses per generar llocs de treball, i els habitatges. I, menys important, però també malament, l'enllumenat, l'asfaltat, els equips, els gent joves, el comerç local, places d'aparcament, immigració i evitar que la gent marxi a altres ciutats. Ostres, aquí hi ha la fractura. Per tant, em sembla que avui fan tallers de menys de 10.000 o més de 10.000. És molt encertat, perquè és exactament a partir de 10.000 comencen la gent és més crítica, percep menys els canvis, la ideologia també pesa més i segurament els problemes també són més grans. I segurament deu ser cert que hi ha problemes d'enllumenat i que es pot millorar. Segur que és cert. Quan molta gent t'ho diu, alguna cosa hi deu haver en aquests municipis. Tenen un any per intentar capgirar algunes d'aquestes dades, o els que estiguin a l'oposició, per treure en punta. Municipis entre 20.000 i 50.000 habitants, molt important i bé cap, molt important i millorable la sanitat, la gent gran, fer front al canvi climàtic i ús eficient de recursos públics. Malament, seguretat ciutadana, és a dir, inseguretat ciutadana, llocs de treball, falta de llocs de treball, habitatge, preus assequibles i també malament, aparcament, evitar que la gent marxi a altres ciutats i problemes associats a la immigració. Insisteixo, el fet que la gent marxi a altres ciutats sovint va lligat a l'habitatge preu assequible, a llocs de treball, a comunicacions. Ens en queden dos. Municipis entre 50 i 100.000 habitants. Això són ciutats ja importants en numeració.
molt bé important i bé, molt important i bé cap, molt important i millorable la sanitat, gent gran, seguretat, canvi climàtic i ús de recursos públics. Malament, feina, habitatge, aparcament, immigració i que la gent pugui quedar-se a viure allà i no hagi de marxar a altres ciutats. I finalment, les grans ciutats de més de 100.000, on hi ha totes les grans ciutats metropolitanes, la majoria de capitals de província, ens trobem que molt important i millorable la platja, que passeig marítim o camins que pugui tenir, bé, fer front al canvi climàtic, sí, serveix per a la gent gran, netedat dels carrers, sí, i funcionament dels serveis sanitaris. Són municipis de més de 100.000, però fins a 500.000, aquí no hi ha Barcelona. Malament, feina, ús eficient dels recursos públics, habitatge, seguretat i també parcs i zones verdes, és a dir, el manteniment, problemes associats a la immigració, aparcament, comerç local, és a dir, tots els grans problemes que veiem en les telenotícies i en les grans dimensions estan concentrats a les grans ciutats. Que si això, a més, ho vinculem, en què també doncs, són els que voten en clau més ideològica, tenen menys proximitat amb l'alcalde, per tant, és una altra configuració. Bé, i això és el que els volia presentar. Aquestes dades les tindran en breu a la pàgina web de dilluns, diuen, no? Però, a més, una cosa que no hem posat aquí, perquè ens vam centrar, volíem acabar amb els temes justament que vindran després, però hi haurà una cosa que jo crec que pot ser divertit mirar-ho, perquè un pot tornar a mirar això que hem vist aquí, és a dir, a mi m'interessa què els preocupa la gent d'aquest tram d'hàbitat, perquè és el meu, perfecte. Però també tenim aquestes dades, el mateix, aquests... Espera, vaig amb això d'aquí, espera. Això d'aquí, aquesta fotografia general, a un li pot interessar, a part del tram d'hàbitat, per les edats. I, per tant, tenim aquestes mateixes dades per franges d'edat, però també per sexe, homes, dones. Però també, i aquí és on hi pot haver més el divertimento, a la gent, quan fèiem aquesta enquesta, els preguntàvem què havien votat en el cicle electoral anterior. I, per tant, qualsevol partit que es va presentar en les municipals del 19, val a dir que aquí hem agafat tots els grans partits i totes aquelles agrupacions, tot allò local, ho han fusionat amb un de sol, en diem partits d'àmbit local. Però tots aquells grans partits que tinguin presència en el Parlament o no tinguin presència però tenint un àmbit important municipal, ho tenen allà. I també el voten al Parlament de Catalunya. Per tant, un pot buscar el partit que sigui cadascú, doncs m'interessen els meus i també potser aquests altres que tinc jo franges coincidents. Doncs això hem fet un perfil on... Hem creuat uns perfils per 9 variables. Posin vostès el partit que sigui, el partit A. A les municipals del 19, el partit A. Qui són? Doncs sabem. Què sabem d'aquesta gent? Primer sabem la percepció que tenen de la ciutat i la seva dada comparada amb el global de Catalunya. Sabem que el global de Catalunya era al voltant d'un 30%, deien que les coses havien anat molt bé, molt malament, i un 37% no hi havia canvis. Veuràs, els teus electors amb l'evolució de la ciutat. Què tenen en compte per decidir el vot? I també una composició socioelectoral. És a dir, com es distribueixen per sexes? Perquè, clar, no tots els partits tenen una distribució igual a la mitjana, per sexes. Per edats, saps l'edat mitjana? Per llengua, la llengua habitual dels votants del partit X a les municipals i al Parlament. La identificació nacional ideològica, més català, més espanyol. Perdó, nacional, la ideològica, més de dretes, més d'esquerres. També el nivell d'estudis i la situació professional. Tot això ho hem sintetitzat amb 2-3 pàgines, i per tant és qüestió d'entretindre's, a dir, els votants a les municipals de tal partit, qui són? Aquests. I aquesta informació la tindran, que no és més que aquestes dades creuades amb el que els deia, per acabar, amb grandària d'hàbitat, que ho hem vist aquí, amb grups de sexe, edat, i vot a les municipals del 19 i Parlament del 21. Per tant, aquesta és la fotografia que tenim amb dades del juny i potser tindrem una altra fotografia abans de l'any següent, perquè serà quan es veuran més canvis. Però en tot cas això els hauria vostès de servir com una guia de navegació de què és allò que la ciutadania posa més en valor o és més crític i després sempre les particularitats de cada poble. Perquè clar, diem que l'educació, els serveis educatius funcionen bé, però potser en un municipi concret no. Bé, però globalment aquesta és la fotografia. I per part meva, doncs moltes gràcies d'haver-me escoltat i he acabat.